Ai, esteu aquí? Hola a tots i benvinguts al nou videopodcast de Llums de la Ciutat. Racons joves. Repeteixo, racons joves. Suposo que enteneu de què va la cosa, no? Per si teniu algun dubte, he fet un petit croquis que ho resumeix tot perfectament. Aquest sóc jo, d'acord? Em podeu identificar per les ulleres. Acompanyo una persona jove al seu lloc preferit de la ciutat i allà establim una conversa cordial per tal de conèixer-lo. Bé, és evident que molts us esteu preguntant per què m'he vestit amb aquesta toga tan friqui que trenca la meva reputació com a persona humana i per què he col·locat, diguéssim, aquest tros de raïm aquí. Bé, bàsicament per dos motius. En primer lloc, estic emulant el déu romà Bacchus, déu romà del vi, de la bogeria i de l'èxtasi. I en segon lloc, perquè amb aquesta vestimenta tan ultrament friqui, doncs estic anticipant el lloc que visitarem amb la nostra primera convidada. La crisi està arribant lluny, eh? Ja no tinc diners ni per comprar vi al Mercadona. Bé, doncs ja hem arribat al racó preferit de la nostra primera convidada, l'Anna Tamayo. Hola! Hola, Anna. Quin és el teu lloc preferit? Sabidoria al revés. I què és? Una vinacoteca. Lloc exuberant, eh? Hem de dir que gràcies a la teva tria comencem por todo lo alto. Tan alt com les Torres Petronas. Què és això? Són unes torres que hi ha a Kuala Lumpur, la capital de Malàsia. Saps que el meu pare és de Malàsia? Ai, la meva mare també! Ai, en sèrio? Sí! Ai, quina emoció! I com va ser això? Pues, perquè va néixer allà, què vols que et digui? No sé, és de Malàsia. Bueno, Anna, com estem a una vinacoteca, el primer que faré serà servir-te una copa de vi. Molt bé. D'acord? Però... Vale, molt bé. Sí. És Bé, Anna. potent, eh? Escolta, com vas descobrir tu aquest lloc? Bé, doncs, aquest lloc ens el va descobrir l'Albert, que és l'encarregat d'aquest espai. Jo tinc un espectacle amb Projecte Margot, que és una companyia, que és el Cabaret Literari, que és un espectacle que són diferents textos literaris que s'expressen directament a públic. És un espectacle molt intimista, molt petit, un espectacle d'ambients, i sempre en llocs així tan petits doncs funciona molt bé perquè dius directament el text al públic i quan el pots veure i dirigir-li directament i mirar-lo als ulls és bastant espectacular. Tu beus molt vi per inspirar-te? No, el vi m'agrada per acompanyar un bon sopar o per acompanyar una bona xerrada entre amics. Però per inspirar-me, no sé. M'inspiren més altres coses que em donin impulsos creatius. Un bon llibre, no sé. Si tu fossis un vi, com et definiries? Series dolça, amarga, més àcida? No ho sé, com seria? Com series? Ah, no ho sé. M'ho has de dir tu. No ho sé. Seria collita del 85, primer, l'any que vaig néixer. Bé. I tindria molt de cos, segurament. Seria un vi fort, amb un toc agredolç. Escolta, com vau fer el cabaret aquí? Doncs ens vam repartir per la sala. Allà a la pissarra hi havia la Lídia, allà en aquell bidó la Rocío, aquí la Bego i jo estava aquí. Estava aquí asseguda. Sí. I saps que normalment la peixera no sóc jo aquí. Lloc característic, per dir un text. Home, però ens agradava el gris perquè és fred, saps? I amb el contrast del blanc. Aleshores estava aquí amb la meva peixera i m'anava fent els sons així amb l'aigua i vaig començar a dir el text. Pots dir un trosset?
El dic així de tirada perquè és que no em puc ficar així pim-pam. Però, bueno, ho intento. Lo primero es mi nombre, Savigny. Lo primero es mi nombre. Lo segundo es la mirada de los que nos abandonaron. Sus ojos en aquel momento. Los mantenían clavados en la balsa. No lograban mirar hacia otra parte. Pero no había nada en el interior de aquella mirada. La nada absoluta. Molt bé. Gràcies. Jo he de dir que he vist aquest espectacle i és espectacular, Us el recomano molt. Cabaret literari. Cabaret literari del Projecte Margot. Tots a veure'l. Quan es va fundar Sabidoria al revés? Doncs bé, aquesta és una aventura que data del 1898, quan la família Revés va començar a avançar aquest projecte, inicialment amb la distribució de vins d'Adoll a Barcelona, i el que feia era distribuir-los a través de trens i burros. Mica en mica el negoci va anar evolucionant i ens vam quedar amb el vi. Quina és la vostra filosofia? Bàsicament el que volem és tenir una àmplia oferta de vins embotellats, perquè evidentment el mercat cada vegada ens dona més productes, més ben acabats i més matisos de diferents parts del món. A partir d'aquí el que fem és treballar totes les branques i totes les possibilitats que té el món del vi, des de la seva vinculació amb la cultura, passant per l'experimentació, que creiem que és el camí, és a dir, viure l'experiència del vi, relacionat amb el món de les arts, i també volem introduir temes de vinoteràpia, etc. Per tant, per vosaltres un vi no és només un vi? En absolut. Si fos un vi, jo crec que estaríem avorrits feia molts anys, i al contrari, estem molt il·lusionats perquè sabem que això mai s'acaba. És a dir, el vi ja partim de la base que és màgia, és química, és alquímia, i aleshores cada vegada que encetem una ampolla ens trobem davant d'una sorpresa. Una sorpresa que de vegades camina cap a un costat, cap a un altre, però sempre hem d'esperar aquell moment màgic de treure el suro, ensumar, tastar i viure l'experiència d'aquell secret tan ben guardat. De quina forma es pot relacionar el vi amb altres arts? Nosaltres aquí sempre promovem l'activitat d'arts culturals o de tot tipus de representació artística, es podria dir, relacionada o maridada amb el món del vi. I per acabar m'agradaria que ens parlessis una mica d'aquesta frase que teniu escrita a la porta, d'en Salvador Dalí. Doncs això, que ens expliquessis per què heu triat aquesta frase i per què l'heu triat a ell, també. La frase d'en Salvador Dalí que diu qui sap degustar no beu vi, sinó que degusta secrets. Més que res, el que entenc que ens vol transmetre és que ens aturem, que prenguem consciència del que estem fent i que a partir d'aquí podrem gaudir de tot el recorregut i tots els regals que ens pot fer una copa de vi, si parem consciència i ens aturem a escoltar-la. Molt bé, doncs moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Bé, Anna, ja hem conclòs el nostre primer episodi i vull brindar amb tu per l'èxit que hem tingut. Molt bé. D'acord? Per tu i per Racons Joves. Gràcies. Escolta, estaria molt bé, no, acompanyar això amb uns canapés enfogats? Ah, doncs sí. Sí, no? Molt bé. Mira! Sí. És que a llums de la ciutat tirem la casa per la ventana, Sí, no? La producció són fantàstics. Escolta, no sé, ves demanant coses a veure si van apareixent, no? Un Ferrari. Una casa al costat de la platja.